Has de fer abans que la sacerdotessa de Suzaku deixi de respirar. Chichiri, deixa que nosaltres ens encarreguem d'en Hiko. Tu salva la Miyaka! És inútil. Un altre cop la paret d'aigua. Tamahome! Tasuki! Drac d'acer que crea un remolí d'aigua! T'ordeno que reuneixis tota l'energia positiva i aturis l'atac. Atura't, Chichiri! No et pot enfrontar a un amic! Reuneix tota l'energia positiva i atura l'atac. Ara! Que fort! No cal que ho diguis. Chichiri! Chichiri! Hiko, ja n'hi ha prou! En Chichiri t'estima! Que no ho veus com n'està de trist? Deixa-ho estar! Calla! Si ets el seu amic, si de debò ets el seu amic, ho hauries de veure. Hiko. Et prometo que et salvaré. Oh, què fas? Tasuki! Crema el meu mocador! Prega perquè el mocador es cremi sencer! Així la paret d'aigua es partirà i la flama arribarà fins al seu interior. Però què dius, ara? Si faig el que em dius, tu també... De pressa! Si no, la Miyaka s'ofegarà! Oh! Ja ho sé, de debò, però... Has tingut una idea brillant entrant dins la meva esfera d'aigua, Chichiri. Però aquí no et serviran de res els teus encanteris. Ja tens prou feina immobilitzant-me. Les flames del teu company no et serviran de res. Aquest truc de principiant és inútil. Ha sigut molt simple, Chichiri. El meu cos no aguantarà gaire més temps la pressió de l'aigua! Fes-ho! Tasuki! Fes-ho! Això és el mateix que va passar aquell cop. Jo pertanyo a les 7 constel·lacions! M'acaso un altre cop el mateix. Merda! Taka! Taka! Salva'n, Chichiri, salva'n. Tasuki! Corre, Tama! Ràbia! Sagrada! Com? No pot ser. L'esfera s'encongeix. Tranquil, Hiko. Aquest cop no et deixaré marxar sol. Aquest cop no deixaré anar la teva mà. Ara serà diferent. Anirem al cel amb ella. Tots tres. Deixa'm anar. Ah! Deixa'm anar. Hojun! Deixa'm anar! Flames del llop blanc! Ah, quina estupidesa! Aquests principiants m'han vençut! Hiko. La Miyaka també està bé! Ho hem aconseguit, Tasuki! Com que ho hem aconseguit? M'he quedat fet pols, em pensava que em moria! Imbècil! Per què no em deixes anar la mà? Ja t'he dit
que aquest cop no et deixaria anar. Anar al cel, amb ella, tots tres. No has canviat gens, Chichiri. Continua sent una bona persona. És per això que ella es va enamorar de tu. Hiko. De debò que encara penses que la teva nòvia et va trair? No puc més, m'estic tornant boig, ja no sé què fer! Hiko... Estic segur que saps el que sento per tu! Jo no pensava prendre-te-la. Tan sols volia... Volia tenir-la entre els meus braços, ni que fos un cop. Sentir la tendresa i l'escalfor dels seus llavis. Ho sento. Ho sento. Tu i jo ja no podem estar junts. Era una noia molt decent. Si un altre home l'havia besada, encara que fos un sol cop, ja no podia tornar amb tu. Sí, això és el que va pensar. En aquell mateix moment ho hauria d'haver entès. Sóc un idiota. Tot va ser culpa meva. No és estrany que em matessis. Tot i així et vaig odiar. I vaig escollir anar pel camí del mal. Amb tot el que ha passat. I encara has arriscat la teva vida per mi. Si ella et veiés... aquesta ferida... s'espantaria. En aquell moment, jo no vaig poder... Ho sento. No vaig poder continuar agafant-te la mà. Passés el que passés. No t'hauria d'haver deixat anar. Vaig sentir com deixaves de respirar dins de l'aigua. I tot i així, no em vaig poder moure. Si llavors hagués tingut la força que tinc ara... Hem sigut uns imbècils. No hem sabut. Confiar l'un en l'altre. Segurament no érem tan bons amics com ens pensàvem. Però què dius, home? Nosaltres érem amics. Encara ho som. I ho serem per sempre. T'estimava. Jo t'estimava de debò. Per això... Per això... Hiko! Torno a l'aigua. Hoyun. Perdona'm. Estic molt enfadada. Jo també. Ets un antipàtic, Chichiri. Voleu deixar-lo en pau, nois? En el fons s'alegren que hàgiu tornat sants i estalvis. Deixeu que es desfoguin una mica. L'aigua de la ciutat està disminuint. Gràcies, Chichiri. Hem tingut una feinada de por per contenir l'aiguat. En moments així no hi ha ningú millor que la Noriko. Si tu ho dius. Aquells dos ja dormen? Com un sol. Aquest cop els hi estic molt agraït. Si ells dos no haguessin vingut... Qui és? Has captat la meva presència. Ja m'ho pensava, això de tu. Sobretot després d'haver derrotat en Hiko. Em dic Yosui. Sóc l'últim dels reis de Tenko. He vingut per acabar amb la vida de la sacerdotessa. Però què s'empatolla, aquest? Això és... Miyaka, escolteu, no us mogueu! Sobretot, no us mogueu! Què és això? És Phil! Ens han ben atrapat. Això sembla Hotohori. Perquè això no és un simple fil. I aquesta energia? No pot ser.
el símbol del dimoni. No n'hi ha cap dubte. Doncs aquest és... un Tamahome. Desapareix ara mateix. Yosui. Tamahome. Ets tu, Tamahome? Potser et creus que és somiar, voler protegir-ho tot, les coses que més t'estimes, però no n'has de fer cas. Fes tot el que puguis fer, potser te'n sortiràs. Les coses més importants mai no són gens fàcils de veure, no. Les has de buscar bé, ben al fons del cor. Si no podem solucionar les penes, els mals, les preocupacions, llavors sempre estarem molt sols i molt tristos. Clavem les arrels a terra i així creixerem molt i tindrem flors i fruits, la vida és això. Si és un somni és igual, al final del túnel hi ha un món enlluernador. Potser és quan comença tot, has d'intentar fer sortir tot el teu amor. En un lloc profund del cor, les llàgrimes neixen al fons del cor. És allà on tens la resposta que busques al cor. Allà hi ha llum i ombra, oi? Suposo que hi estàs d'acord. Esperen a tenir una oportunitat. I això sí que no és somiar. Ara podré fer feliç la persona que estimo. Això sí que és important. Has de gaudir de l'amor. Això sí que és gran.返さなきゃな。ミヤカ、頼むな。ありがとな。俺の代わりにそばにいてくれて。どういたしました。そうだよ。この人は玉褒め。電池所の中で出会って恋した。忘れるわけない。